que la proposta del Partit Popular de 1,5 milions era del tot, per 2017 era del tot inacceptable, que estem d'acord, era insuficient, per això ho van rebutjar. I no ho entenem per res. Però que ens tinguem que enterar de què és el que vostè ha tancat amb el govern balear una hora abans que facin la roda de premsa per fer-ho públic, resulta del tot inacceptable, del tot inacceptable. Per tant, la proposta actual no només augmenta el cost efectiu del traspàs amb 1,5 milions d'euros i les partides addicionals amb 1 milió més, sinó que, a més, augmenta el percentatge que s'endú Menorca. Per tant, la millora respecte a la proposta del Partit Popular és evident, augmenta un 27,7% respecte a la del 2015. Quan li he dit la proposta del Partit Popular eren 900.000 euros el primer any, 1.200.000 el segon, 1,5 milions el tercer i 900 el quart, ningú m'ha fet cap cara rara, al contrari, a tots els que jo he explicat la proposta nostra. Per tant, la seva era una proposta regressiva perquè passaven del 1,5 milions als 900, que és el que era.